El Canòdrom és un espai promogut per l'Ajuntament de Barcelona, per l'Institut de Cultura, on es donen suport a aquelles iniciatives empresarials de caràcter alineades amb la cultura digital. Carles Sora m'explica el projecte, d'un potencial projecte de Starting Lab, no? Que bàsicament el que ell em comenta és que junta estudiants de diferents graus universitaris de la Pompeu Fabra per fer equips multidisciplinars envers a un projecte en comú, que és quelcom que en el món de l'emprenedoria una mica més madura o empresarial, podríem dir, és or. Cada vegada es veu més clar que hi ha una mena de convergència de disciplines tècniques i que cada vegada es requereix més multidisciplinaritat, es requereix més coneixements per treballar amb equips que vinguin d'indrets diferents, ja siguin culturals o siguin de coneixement. Starting Lab, jo crec que és un exemple molt clar que estudiants de comunicació audiovisual de la Facultat de Comunicació amb estudiants d'enginyeries s'han d'ajuntar per poder fer un projecte molt millor que si no pas els estudiants ho fan cada un per la seva banda. Jo crec que l'avaluació és molt positiva des del punt de vista de que en aquests 6 mesos els estudiants han demostrat compromís i els projectes creiem que han donat un petit pas rellevant cap endavant amb la tutela del Canòdrom.